Els alumnes de l'escola El Colomer de Bigues i Riells fa poc que han començat el curs. Com sempre, n'hi ha que es queden a dinar al mateix centre, una despesa que alguns pares no es poden permetre. Al poble, 176 famílies van sol·licitar les beques de menjador que paga el Consell Comarcal, però només 111 d'aquestes famílies van aconseguir els ajuts. Per donar resposta a la resta, l'Ajuntament ha decidit pagar ell mateix les beques dels 65 alumnes que quedaven. En total, 48.000 euros que van més enllà dels diners. També per garantir un àpat al migdia de manera equilibrada, perquè les escoles no hem d'oblidar que ajudem a que els infants tinguin una alimentació equilibrada. No hem volgut deixar fora aquells nens que considerem que han de tenir beca, i el que han fet és actuar de seguida i establir un pla de xoc perquè puguin no quedar-se aquests nens fora de beca. Així, respecte al curs anterior, l'Ajuntament de Bigues haurà incrementat en un 50% l'import que destina a les beques escolars. Aquest no és l'únic consistori que complementa les beques de menjador que dona el Consell Comarcal. Per exemple, Granollers també ha destinat una partida dins del seu pla de xoc contra la crisi.